Hola a tothom. Avui continuem amb les entrevistes dins de les píndoles científiques de l'Institut d'Estudis Ilerdencs i avui farem l'entrevista al doctor Daniel Gibert. Bones, Dani. Bones. El doctor Daniel Gibert, nascut aquí per la Penalvi, és investigador al Centre d'Intel·ligència Artificial Aplicada d'Irlanda, a la University College Dublin. El doctor Gibert és doctor en enginyeria informàtica de l'any 2020 per aquí, per la Universitat de Lleida, i ha realitzat estades a la Carnegie Mellon University, als Estats Units, i a la Universitat de Toulouse, pel Sabatier, a França. En l'actualitat, el doctor Gibert està investigant mètodes per a la detecció de programari maliciós, el que coneixem habitualment pels virus informàtics, utilitzant tècniques d'intel·ligència artificial. En particular, ell s'ha especialitzat en un tipus de tècnica que és utilitzar xarxes neuronals, imitant les xarxes neuronals que tenim al nostre cervell. El disseny de sistemes intel·ligents es fa perquè ajudarà als enginyers experts en ciberseguretat a prendre millors decisions. A més, es vol que aquests sistemes puguin donar no només prenguin decisions, sinó que a més aquestes decisions les puguin explicar als experts. Llavors, en aquesta entrevista, el doctor Gibert ens parlarà de la seva trajectòria, el projecte amb el que està i, en general, la seva etapa d'investigador. En particular, sobre les seves línies de recerca, que són intel·ligència artificial i ciberseguretat. Molt bé, doncs, en primer lloc, Daniel, moltes gràcies per acceptar que t'entrevistem avui. I m'agradaria que ens parlessis una mica de com vas començar com a enginyer informàtic i com a científic dins de intel·ligència artificial i ciberseguretat. Com va sorgir la teva vocació per aquests temes? Bueno, primer de tot, gràcies a tu per aquesta introducció i a vosaltres per donar-me aquesta oportunitat de compartir la nostra recerca. Jo vaig començar a cursar enginyeria informàtica ara fa uns 11 anys aquí a la Universitat de Lleida. Vaig cursar el grau d'enginyeria informàtica i després, un cop acabat aquests estudis, em vaig anar a Barcelona a especialitzar-me en intel·ligència artificial. I crec que va ser llavors quan podríem dir que em vaig acabar de decantar cap a una carrera més investigadora. Hem parlat moltíssim del procés d'investigació científic, des de la formulació del problema, el disseny de la investigació, l'obtenció de dades, la seva preparació, fins al desenvolupament i la redacció dels resultats finals. El que vaig decidir deixar la meva feina llavors d'analista de dades en una companyia de ciberseguretat per a dur a terme els meus estudis de doctorat a temps complet i així poder centrar-me en el que m'agradava. Molt bé. I la informàtica, què és el que et va dur a prendre la decisió quan estaves estudiant jovenet a l'institut? Què és el que va fer decantar-te per informàtica? No et sabria dir. No t'ho sabria dir, això. Suposo que, crec que som la generació que vam començar a estar més enganxats a les màquines, tenim la tele, la Game Boy, i al final volia saber com passaves a veure per exemple, com s'havia programat un joc, per exemple, volies acabar sabent com anava tot. Crec que això va ser alguna de les coses que m'han acabat de decantar per l'enginyeria informàtica. Poder saber com se programava. I després, quan vas acabar la carrera cap a intel·ligència artificial, quan vas decidir anar a fer el màster d'intel·ligència artificial, com és que vas triar aquest i no sé, altres temes, altres màsters de xarxes o d'altres temes d'informàtica? No et sabria dir. Crec que m'agradava programar i llavors aquí intel·ligència artificial és bàsicament anar programant algoritmes i me vaig acabar decantant cap aquí. Molt bé. I dins del grup, ara estàs al grup CEDAR, quines línies esteu donant a terme? Quanta gent sou, més o menys, que esteu fent ara actualment?
Vale, llavors, CIDAR és un centre d'intel·ligència artificial aplicat. Llavors, en total hi ha més de 50 investigadors, però estem dividits en diversos grups. Per exemple, el meu som unes 15 persones, però hi ha diversos projectes, diverses col·laboracions entre universitats i empreses. Llavors, és tot bastant aplicat a la indústria. Per exemple, un dels projectes que està portant a terme actualment és en col·laboració amb l'Agència Espacial Europea. S'està creant una base de dades d'imatges de satèl·lits UAVs. Aquestes dades s'anomenen dades d'observació de la Terra i alguna de les aplicacions d'aquestes dades podrien ser, per exemple, fer un seguiment del canvi climàtic, gestionar desastres com l'erupció de volcans, terratrèmols. També es podria fer un seguiment i una estimació de la producció dels cultius, monitoritzar els boscos i controlar la seva desforestació, etc. Llavors, una altra línia d'investigació seria l'anàlisi de dades de pacients per ajudar a diagnosticar algun tipus d'enfermetats, per exemple, càncer de pit, melanomes, entre altres. I també un altre projecte que està en marxa és l'estudi del vincle de la pol·lució de l'aire i l'efecte en la salut de les persones. En aquest cas, aquest projecte s'està portant amb les autoritats de Vietnam i s'estan instal·lant unes estacions de qualitat d'aire a les grans ciutats de Vietnam, com seria Ho Chi Minh City. I el que està fent és desenvolupar models de predicció de la qualitat de l'aire. Molt xulo. Són projectes interessants, està bé, sobretot el que es veu que hi ha l'aplicació directa. Molt bé. Tu ara estàs treballant, el teu projecte principal és el Marie Curie. Vas aconseguir un dels premis, un dels més prestigiosos ajuts que hi ha per a joves científics de la Unió Europea, que és el Marie Curie, i estàs treballant en ciberseguretat i intel·ligència artificial. També esteu treballant en col·laboració amb alguna empresa? Sí, IBM. I què és el que preteniu fer en els propers mesos, anys amb IBM? És un projecte de 3 anys i aquest projecte està dividit en diverses parts. Llavors, la primera part se centra més al desenvolupament d'un sistema de detecció de programari maliciós o malware, utilitzant tècniques d'aprenentatge automàtic o machine learning. Llavors, la idea darrere és desenvolupar un sistema capaç de generalitzar comportaments a partir del reconeixement de patrons o característiques del software maliciós o benigne. I a més de detectar quan un fitxer és maliciós o benigne, aquest sistema també hauria de ser capaç d'agrupar aquests fitxers en famílies en base a aquests comportaments. Bàsicament el que s'intenta és desenvolupar un antivirus utilitzant machine learning. El que volem és passarem un o més fitxers d'entrada i aquests s'eliminaran o es posaran en quarantena en base a aquests patrons que arribin a detectar, de si són perjudicials o maliciosos per al sistema. I, amb IBM, més que res, col·laborem en la segona part del projecte, que està més enfocada en trobar vulnerabilitats en aquests models de detecció de malware basats en aprenentatge automàtic, de forma que el programari maliciós sigui capaç d'evadir aquests models, evadir la seva detecció, que siguin reconeguts com a benignes i, per tant, no s'eliminin, no es posin en quarantena i es puguin executar al sistema. Llavors, un cop trobades aquestes vulnerabilitats, el que es pretén és desenvolupar les contramesures corresponents. I, per últim, la tercera part del projecte es centraria més en el desenvolupament de tècniques i eines per a interpretar i explicar el per què aquest sistema de detecció, aquests models de detecció de malware, consideren que un fitxer és maliciós o benigne, de forma que els analistes de seguretat puguin avaluar, entendre i validar les prediccions d'aquests models. I aquesta última part del projecte és bastant rellevant, ja que aquests models funcionen com una caixa negra, en la qual és molt difícil explicar el per què el model ha arribat a aquesta decisió, ha arribat a prendre una decisió determinada. Però això és important per als experts en seguretat, per a poder després validar-ho i dir, ostres, potser ha agafat un fitxer benigne i te l'ha eliminat quan realment no ho era. O el mateix, un fitxer maliciós no ho ha detectat com a maliciós i t'ha infectat el sistema. Doncs aquesta última part és bastant important, bastant rellevant. Molt bé. Merci per explicar tant en detall el projecte, està molt bé. Comenceu a tenir ja resultats? Hem de tenir en compte que fa pràcticament 3 mesos, 4 mesos que hem començat amb aquest projecte, perquè encara ens trobem en una etapa molt inicial i no hi ha hagut massa temps per a desenvolupar el projecte. Tot i així, com que part de la meva tesi doctoral aquí a la Universitat de Lleida
ja tractava sobre detecció de malware utilitzant tècniques d'aprenentatge automàtic i al CIDAR també hi havia un parell de persones que estaven treballant el mateix problema, doncs hem tingut una mica de base ja per a poder tenir preparats un parell de publicacions per a l'inici de l'any vinent. I en una d'elles, per exemple, el que fem és estudiar quines característiques o features es poden extreure o són més rellevants per a entrenar aquests models de detecció. I en la segona publicació el que hem fet és proposar una millora respecte a una tècnica que utilitzen els desenvolupadors de malware per a ofuscar el software, de manera que aquest no sigui detectat com a maliciós. Aquesta tècnica s'anomena inserció d'instruccions mortes i es basa en inserir una o més instruccions, un conjunt d'instruccions, sense alterar el funcionament o el comportament del software. Llavors, en lloc d'inserir aquestes instruccions de forma aleatòria o utilitzant heurístiques, el que hem fet és proposar utilitzar o hem empleat algoritmes d'aprenentatge per reforç per a aprendre automàticament a seleccionar en quines posicions del codi és més factible inserir noves instruccions, de forma que el software resultant evadeixi determinats models de detecció més eficaçment. Molt bé. Home, perquè la cosa està en marxa, o sigui, ja comencem a tenir resultats i ja i espereu que aquests resultats després l'empresa IBM o qualsevol altra empresa després en puguin fer ús? Penseu que això després es podrà crear un producte o una part d'un producte? Bueno, realment moltes companyies de ciberseguretat, ja que proporcionen antivirus a usuaris i empreses, ja utilitzen algoritmes d'aprenentatge automàtic. Llavors, conèixer quines són les vulnerabilitats d'aquests models en base a les característiques que utilitzen per a detectar el software, si és maliciós o no, doncs això els pot ajudar a desenvolupar software més robust. Per exemple, Microsoft ha anat publicant durant aquests últims anys en conferències alguns dels algoritmes i mètodes que han anat utilitzant. Llavors, un d'ells són xarxes convolucionals i recurrents, les que permeten, per exemple, detectar patrons en seqüències de bytes o instruccions. Llavors, això és una cosa que ja havíem estat treballant nosaltres abans. Llavors, sí que és veritat que les companyies acostumen a publicar els seus resultats, perquè si tu publiques el que estàs fent, el que estàs utilitzant per a defensar-te dels atacs, els desenvolupadors de software poden utilitzar aquesta informació que li estàs proporcionant tradicionalment per a preparar els atacs especialment per als teus algoritmes. Llavors, no és molt típic que les companyies publiquin el que estan utilitzant. Però sí que pots entendre una mica o tindre una idea del que estan utilitzant llegint les patents que han estat atorgades, però la informació que amb una patent és bastant limitada. Ja ho penso, ja que en qüestions de seguretat les empreses són molt restrictives a l'hora de passar informació. Llavors, anant ara en qüestions més generals, quins creus que són els reptes de la intel·ligència artificial i en ciberseguretat dels propers anys? És a dir, creus que, per exemple, les màquines podran ser totalment autònomes o no sé, quins creus són les properes fites que tindrem amb intel·ligència artificial i ciberseguretat? Autònomes, no et sabria dir. El problema que hi ha hagut aquests últims anys és que hi ha hagut un gran augment de ciberatacs. Llavors, això ha motivat buscar mètodes alternatius als que hi havia, que eren signatures heurístiques, anàlisi estàtic i dinàmic. Llavors, per això ha aparegut, la intel·ligència artificial ha aparegut com una alternativa amb aquests mètodes que hi havia per a complementar i millorar les eines existents. Llavors, crec que mai arribarem a prescindir dels experts en seguretat. De fet, un dels problemes actuals que hi ha és que no n'hi ha suficients. Llavors, per això s'utilitza intel·ligència artificial per a filtrar els atacs i facilitar la vida d'aquests experts. Tot i així, la intel·ligència artificial és una arma de doble fil, ja que també es pot utilitzar pels atacants per a millorar el seu arsenal. Per exemple, el phishing, que és un tipus d'atac d'enginyeria social on l'atacant envia un missatge de correu, un missatge al mòbil, a la seva víctima, intentant enganyar-lo perquè cliqui un link o revela informació confidencial. Llavors, mitjançant IA, aquests missatges es poden automatitzar i es poden personalitzar per a fer-los més reals. I també es pot utilitzar, per exemple, per a impersonar persones dins d'una organització mitjançant el que serien deepfakes, que serien missatges de veu o vídeos alterats utilitzant tècniques d'intel·ligència artificial. Llavors,
Bueno, el gran repte seria aquest, no? Intentar adelantar-te els nous mètodes i tècniques que puguin utilitzar els cibercriminals per atacar els sistemes i per guanyar control dels sistemes. Actualment això és una roda, els cibercriminals ataquen i els experts en seguretat desenvolupem les contramesures per a mitigar aquests atacs. I la tecnologia va evolucionant als dos costats i si no es trenca aquesta roda, els que treballem en defensa, defensant els sistemes, protegint-los dels ciberatacs, sempre estarem en una posició de desavantatge. Amb ciberseguretat és sempre el mateix, sempre és una roda, no? On els defensors intenten defensar-se dels atacants, els atacants intenten trobar les febleses dels defensors. I així hi ha un pic, els defensors troben com defensar-se, doncs els atacants busquen un altre forat. I això sembla que no pararà mai, no? Bueno, aquí està la gràcia, també. Finalment, també volem que sigui una entrevista breu, quin consell donaries a un jove que estigui estudiant avui en dia enginyeria informàtica si vol seguir una carrera investigadora? En general, carrera investigadora no només amb intel·ligència artificial i amb ciberseguretat, sinó tu animaries els joves amb un jove que estigui acabant una carrera que faci la carrera de recercaire, d'investigador? Sí, jo li diria que no tingués por i que tiri endavant. A veure, al final, les competències que es guanyen o que s'aprenen durant una investigació, durant un doctorat, són multidisciplinàries, és a dir, acabaran servint igual en qualsevol feina, tant si es crea en l'àmbit acadèmic, a la universitat o com si se'n va a la indústria. De fet, en el nostre cas, enginyeria informàtica, se valora bastant que tinguis un doctorat en la indústria, el que jo els motivaria a seguir endavant si realment és el que volen fer. Llavors, és de pensar que és diferent fer un doctorat és diferent de quan estàs estudiant a la carrera o al màster. Pensa que llavors estàs absorbint coneixement i l'objectiu del doctorat és que tu siguis capaç de generar coneixement. Llavors és un procés completament diferent. I no has estat potser massa exposat amb això quan estàs estudiant a la carrera o al màster. És un repte bastant xulo. Si t'agrada de trobar solucions als problemes, crec que ho hauríem d'intentar. Bueno, a veure si aconseguim, fiquem el nostre granet de sorra i aconseguim alguna vocació més amb la recerca. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies pel teu temps, que segur que t'apreten bastant a la University College. Jo m'estaria molta estona preguntant de coses i sabent més detalls del que estàs fent, però ens vam marcar com a objectiu que fos una entrevista breu i la deixem aquí. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies i fins a la propera. A vosaltres per fer-me una mica de cas.